Vale, aquí les tenim. Bota tipus el Chelsea. Veus que maca? Aquesta és la de sempre. Tenim una que és com... no sé com diria això, com un antilop o alguna així. I després l'altra que és de pell. Això és de pell, ja és més dura. Aquestes s'han mantingut amb el preu, La que us he ensenyat abans de cremallera, amb l'altre color marrón, també hi ha negra. Aquesta la tenim al mateix preu. Aquí que es veguin totes. Sembla, bueno, és el mateix preu, no puc dir-ho per aquí. Aquest és una novetat també, molt maca. L'any passat ho vam vendre molt bé. Tenia una sola també com molt flexible. Estupendo. Baixem a la secció de portivets, com dic jo, avui té aquest un altre maco. Cremalleres, com m'he ensenyat abans. Velcro. Cordons també. Gris. Aquest que és de cocodril. Em sembla que és cocodril, no ho sé. El Topolino que hem vist. La Merceditas. L'han fet una mica com més alta. Més alta de l'empeine. La sabateta aquesta també molt calçadora. La que hem vist abans, que la tenim en gris, camel blau i el negre. Bueno, i aquests són els altres clàssics que sempre es venen molt bé. Aquest és un número 1, els de dos velcros. I aquest d'un velcro, com que és una mica més econòmic, doncs també es ven molt bé. Continuem baixant amb les sabates aquestes de sempre. Aquestes es queden molt bé, en negre és fantàstica. El sistema aquest més platejat, si ho portem de nou, és perquè s'ha venut molt bé. El que hem vist abans, que es neteja fàcil. El negre potser, això és negre, però cambreres i aquestes feines porteres o alguna cosa així, doncs és algo per treballar que estaran tot el dia molt còmodes. Vale, algun més alegre. Pago una mica de lluentor. El clàssic també molt vendible. El mateix estil d'article que hem vist abans, però amb aquest model de cordons que sempre funciona molt bé. Aquí el tenim. Vale. I baixem, que com sabeu, Flyflot sempre fan algunes sabatilles. Aquí veiem algunes sabatilles. Bé, mira, una mica de tot, veus? A darrere són unes quantes mostres d'estiu que encara tenim. Això seria Flyflot. Adéu.